Bé, ja fa molts anys que sóc a Camprodon. Jo vaig venir en aquest poble doncs, a l'any 1978 i em va fer molta il·lusió perquè era a prop del meu poble, que jo soc de Sant Joan de les Abadeses. Sant Joan ha sigut per molts anys l'ànima d'aquesta coral. Ell va substituir el primer director, en Sisquet, en Francesc Pujol, que va durar poc temps perquè va caure de seguida malalt, i ell pràcticament des de l'any 89, quasi des de la refundació, fins ahir mateix, perquè realment ell no va deixar de ser mai director de la coral. Els últims anys ja venia poc, feia poc ja com a director, perquè evidentment ja era molt gran, però el títol de director l'ha mantingut fins ahir que va venir. Érem una colla que estàvem allà dalt i era tota una ruïna, Sant Antoni, i vam pensar que això sembla que s'hauria d'arreglar, i primera cosa que vam fer va ser anar a trobar amb Sant Joan a veure si ens donava permís, si ens ho deixava fer o si ens ajudaria, i va dir que sí, que molt de gust, i tot va anar molt bé, gràcies a Déu. Crec que els camprodonins i camprodonines podrien donar fe de la seva implicació, de la seva empenta en tirar projectes importants pel nostre poble endavant. La recuperació de la professó dels Sants Misteris, els Amics de Sant Antoni, la coral i tantes coses que el van caracteritzar. Per tant, jo crec que el conjunt de Camprodon avui està de dol amb la seva desaparició, ja dic, i de totes les facetes i les característiques que podrien destacar, jo crec que la millor que la defineix, com us deia, és aquesta, la d'un home bo. Avui ens ha deixat un home bo, un gran camprodoní.